sent ell mateix un estret col·laborador de la senyora regidora Àngels Chacón, la primera pregunta seria si la senyora Chacón coneixia de l'existència d'aquest projecte empresarial per part d'aquest treballador. Que sàpiga vostè que tindrà dret, lògicament, com no pot ser d'altra manera, a mirar l'expedient, a remirar-lo, a fer el que convingui, veurà que tot està fet correctament, però no només, sinó tots els que vostès demanin. Jo sé que vostès segurament ens demanaran molta més informació. Jo crec que he estat bastant concís. En tot cas, entenc que aquesta primera pregunta no és resposta, per tant no sabem si la senyora Chacón sabia o no sabia que aquest treballador tenia aquesta empresa. Sobre l'expedient, sí, evidentment, ja ho sé que tenim autorització per accedir-hi, però és que és normal, és que la legislació els obliga. Vull dir, no és cap acte magnànim de transparència que ens permetin accedir a aquest expedient. Aquesta persona encarregada, pagada amb els sous de l'Ajuntament, de dinamitzar aquest grup local de comerç local, paral·lelament, mentre tenia aquest càrrec per part de l'Ajuntament, estava oferint els seus serveis privats a l'associació de comerç local. Nosaltres no ho trobem massa correcte, però en tot cas si ens poden explicar si vostès ho troben correcte o no, o si creuen que això pot ser un cas d'haver-se aprofitat d'aquesta posició de la casa. Com que vostè les preguntarà per escrit, com fa habitualment, i com que vostè habitualment espero i ben fet que fa, nosaltres li contestarem. Per tant, li demano que presenti les preguntes per escrit. Dubto molt que la senyora Chacón, que és aquest treballador, un estret col·laborador seu, no tingués cap mena de coneixement o que no tingui cap mena d'opinió o que aquesta sigui una informació que hagin de presentar per escrit, perquè, ostres, és que és una cosa tan rebuscada que no tenim en ment. Llavors, tenim dues preguntes relacionades amb això. La primera seria per què es parla del servei de comerç, escrit fins on sabem nosaltres, a la regidoria del senyor Camps, si no ha intervingut en la redacció d'aquest informe ni en la tramitació de l'expedient. I la segona pregunta seria per quin motiu el signa la senyora Àngels Chacón com a regidora i no cap dels tècnics del Departament de Dinamització Econòmica. Bé, en tot cas, contestarem per escrit, com he dit abans, amb la voluntat que vostè conegui tota la informació. Són preguntes que no sé si podem entrar en el registre perquè ens diran doncs mira, per quin motiu el signa la regidora i no cap dels tècnics del Departament de Dinamització Econòmica? Doncs mira, perquè sí. Perquè són motius, diguem-ne, no sabem quins motius són, però en tot cas no és un tipus d'informació que nosaltres puguem sol·licitar per escrit i per això la volem conèixer i per això la traiem avui a l'aprovació. Tenim més preguntes. Poder saber si el cost d'aquesta aplicació, diguem-ne, l'Ajuntament l'ha contrastat d'alguna manera, és a dir, si ha comptat amb alguna opinió externa. Nosaltres, doncs, en l'expedient del contacte no hi figura, diguem-ne, que ningú n'ha escrit cap cosa, si s'ha paritat d'alguna manera per tal d'establir si el preu d'aquesta contractació s'adequa als preus de mercat o no. Jo li prego que faci aquestes preguntes per escrit, per si té qualsevol alguna dubte, nosaltres li dissiparem de totes les maneres. Estem fent preguntes molt concretes, no posem en dubte ni els comerciants, ni estem posant en dubte els serveis jurídics de la casa, és a dir, estem fent preguntes, pensem, bastant concretes. No sé, una encara més concreta que les que hem fet fins ara. Si aquesta contractació, diguem, els diners que s'emporta l'empresa són 63.400 euros i l'ha inclòs, a l'Ajuntament li costa 76.000 euros i escaig, per quin motiu quan es presenta a premsa es diu que el cost d'això són 50.000 euros? Vostè pot fer totes les preguntes que vulgui, nosaltres mirarem de contestar totes les preguntes, entri-les per escrit. Si fan una roda de premsa per explicar hem contractat això, com que pel mig, diguem-ne, perden, doncs això, entre 26.000 o 13.000 euros. Home, no sé, em sembla que això és una voluntat manifesta de no dir la veritat a la ciutadania. Nosaltres també ens sorgia la pregunta de que un cop aquest sistema que és únic hagi estat desenvolupat gràcies a aquests 63.000 euros, però a veure si després resulta que aquesta empresa serà lliure de vendre a qui més vulgui o si existeix alguna clàusula que permetrà que això segueixi sent una adquisició que és única per part d'Igualada. És a dir, si estarem finançant el sistema per ser els primers, però al cap d'un mes, diguem-ne que la ciutat del costat també podrà tenir el mateix. I nosaltres no som intervencionistes. El que faci una empresa privada, nosaltres tenim poca voluntat d'intervenir. Entenc, per tant, que no hi ha cap clàusula que faci que aquest sistema únic pel qual estem apostant en aquests 63.000 o 76.000 euros, diguem-ne, que recaigui en exclusiva a l'Ajuntament d'Igualada. Per tant, estem pagant un sistema que ens acabarà, com que no som intervencionistes, sí que intervenim, diguem-ne, donant tots aquests diners, però diguem que després ens entenem d'això i deixem que la gent faci el que vulgui amb aquesta eina que haurem pagat entre tots.
Per últim, ja també voldríem saber llavors com podrem mesurar l'efectivitat d'aquest sistema que és únic. Si vostè ho pregunta per escrit, li respondrem quins indicadors davant. Va, molt bé. Doncs jo crec que aquest és un debat que hem fet públic i que la ciutadania sembla que té un cert interès. Tampoc no estaria de més que poguessin saber tothom, no només la CUP via escrit, doncs exactament quin és l'indicador que permetrà avaluar si això serà un èxit o no.